No em val haver viscut ni haver après en converses. Ara em sento indefens i les hores em fugen. Ploren l'aire i el temps o la nuesa de l'ànima. Veus perdudes d'infant en la sang se m'esqueixen. Transparent de records veu esguard del novembre, missatger de l'enyor, de l'absència i de l'ombra. Instantanis camins ha trobat el meu somni i en el fred dels balcons deixo escrit que t'estimo.